Després de les eleccions, la vida política municipal continua i els partits comencen ràpidament a marcar posicions. Ho ha fet avui Esquerra Republicana de Granollers, que ha reclamat mitjançant una instància al registre municipal que l'alcalde torni a incorporar el llaç groc al balcó de l'Ajuntament. Un cop acabat el període electoral, els republicans de la capital vallesana reclamen a Josep Mayoral que torni a mostrar la sensibilitat que ha tingut anteriorment amb els presos i exiliats del procés independentista. Les subvencions aprovades per...